Vostès moltes vegades critiquen determinats partits polítics per tenir una postura a un territori o una comunitat autònoma i tenir una altra postura a una altra comunitat autònoma. I vostès deuen saber que Galícia, que no sé si és Sud-amèrica o no és Sud-amèrica, però Galícia, 10 dies d'obertura. Castella i Lleó, que no sé si és Sud-amèrica i no sé si està governada per en Chávez o per en Fidel Castro, 10 dies d'obertura en diumenge i festiu. Això els hauria de dur un poc a reflexionar i a moderar determinats arguments que utilitzen, perquè realment diu molt poc si el senyor Núñez Feijóo, que molts diuen que serà el futur líder estatal del seu partit, ha establit els 10 dies. No sé si és que s'ha convertit en el comunisme o no sé què passa aquí, però alguna cosa no acaba d'encaixar en aquest discurs. I també ens diuen els consumidors, és que els consumidors donen suport, l'associació de consumidors dona suport en aquesta modificació de la llei. I ja li he dit en el debat en presa en consideració i en el debat en comissió que el que no volen els consumidors, segur que el que no volen, el que no els convé als consumidors, segur que no els convé, és l'oligopoli de les grans superfícies. És el domini total del mercat per part de 2 o 3 o 4 operadors. Això és el que segur que no acabarà beneficiant els consumidors. Al contrari, a la llarga els serà perjudicial. Per tant, la política activa de defensa del petit i mitjà comerç, del teixit productiu de les Illes Balears tan tradicional, crec que és imprescindible. I això se fa en fets, no en paraules, perquè clar, si només ens quedem amb discursos buits que no acaben tenint cap conseqüència, evidentment això no serveix de res. El debat és si afavorim els grossos, que és el que vostès van fer la legislatura passada, amb les conseqüències que tots coneixem, o si apostem pel petit i mitjà comerç. Aquesta modificació ho arreglarà tot? No. Arreglarà tots els problemes del comerç? No. Arreglarà tots els problemes del petit i mitjà comerç? No. Però va en la bona direcció.